La Marina Garcés, una amiga filòsofa, ja la coneixeu, en aquell llibre Escola d'Aprenents, pàgina 117, ens parla del temps de la pandèmia, no? I diu, l'experiència del confinament per la Covid-19 i les restriccions sempre canviants, ara mascareta, ara no mascareta, ara menys de 3, ara menys de 10, ara no sé què, bueno, aquests merders de normes, les restriccions sempre canviants que organitzen els temps i els espais de vida mentre no hi hagi una cura o una vacuna. Això ho va escriure abans de les vacunes. Aquesta experiència del confinament i les restriccions sempre canviants són paradigmàtiques, és a dir, un molt bon exemple d'aquest estat de suspensió hiperactiu, molt prolífic en normatives, en prohibicions, en declaracions que allunyen el problema sense resoldre'l d'arrel. Vaja, bé, és a dir, em sembla bé, és una bona anàlisi del que les normes ens han estat, és a dir, mirar de contenir les conseqüències més nefastes del virus, té a veure amb els temps, però crec que aquesta suspensió hiperactiva que es refereix des del poder, suspensió hiperactiva vol dir fem molta cosa, ara més normes, ara no sé què, ara no sé quantos, però no ataquen veritablement l'essència, l'arrel del problema o dels problemes que ens està plantejant la pandèmia. Aquesta definició, aquest tractament de la relació entre pandèmia i temps es pot aprofundir més. És veritat que hi ha hagut això, però es pot aprofundir més. Es pot aprofundir més perquè, com a mínim, hi hauria 3 tipus de temps que hem patit a la pandèmia. El primer és, com diu ella, el de les restriccions sempre canviants, l'hiperactivitat, que jo relaciono amb la idea de la urgència. Atenció, des de fa ja un temps, diguem des del 2001, setembre de 2001, l'11 de setembre, el món ha canviat, la política està canviant, les maneres de concebre les polítiques estan canviant. Ja no es tracta tant ni de disciplina, com podia ser en el segle XIX-XX, ni seguretat, és a dir, societats securitàries. Ara estem en temps de societats d'emergència i d'urgències. És a dir, i ja ho sabem, des del 2001 hem patit una sèrie de sotragades més locals o més globals que ens han col·locat sempre en situacions d'emergència i d'urgència. Això és així. Des del 2001, l'11 de setembre, fins a les restriccions del 2008 per tota la gran crisi estafa, com vulgueu dir-li, a poc, és a dir, els atacs terroristes, aquí a Barcelona i altres llocs. Llavors, estem en societats d'urgències. La idea és com estar els governs democràtics occidentals, i especialment em concentro en Europa, després podem ampliar el focus si voleu, però em concentro en Europa, que és el que conec més, com estan reaccionant davant d'aquestes noves vivències de la societat a través de les urgències i les emergències. Bé, doncs aquí és una definició del temps que estem patint i que la pandèmia ens ha posat sobre la taula de manera clara. El temps de la urgència. El temps de la política actualment és el temps de la urgència. És a dir, les normes que des de l'Estat, des dels governs, ens imposen de manera ràpida perquè no saben gestionar aquells esdeveniments que estan passant i estan provocant una sotragada, siguin els atacs terroristes que vam patir a Barcelona, siguin pandèmies, siguin qualsevol altres coses. És a dir, tinguem en compte que estem dins d'una societat en la que, més que sentir-nos vigilats, controlats, pel nostre bé, el que estem fent és a veure com anem reaccionant davant d'aquestes emergències, d'aquestes urgències. I la manera com estem reaccionant és l'única manera que ens està permetent les normes i la política que estan implementant aquests governs democràtics a Occident, és a dir, l'obediència. És a dir, que les polítiques que estan intentant fer front a les urgències com a mode de vida occidental actual, la pandèmia és un exemple d'aquesta urgència, ens estan obrint només el camí de ser ciutadans obedients o desobedients. T'hi adaptes o no t'hi adaptes? Portes mascareta o no la portes? Et reuneixes més de 10 o no? Et vacunes o no et vacunes? Creieu realment que una societat sana, jo no dic la veritable societat, la societat bona, jo dic una societat sana, es pot determinar els seus ciutadans, les seves ciutadanes, a partir del binomi obediència-desobediència?
No. És a dir, aquí hi ha un greu problema que ja en donaríem per un altre col·loqui, un altre d'això i una altra exposició. És a dir, no ens podem sotmetre a la disjuntiva que ens estan oferint les polítiques davant d'aquestes societats d'urgència, que és o ets obedient o no ets obedient. Som molt més com a ciutadanes i com a ciutadans, i la política de la subjectivitat nostra ha de ser aquesta, molt més que el binomi obedients no desobedients, no? És a dir, hi ha una relació molt vertical entre les normes de l'Estat i nosaltres, que aquesta verticalitat jerarquitzada ens està reduint molt. Ens està reduint des de dalt. Ets obedient o no ets obedient? I no només des de dalt, de vegades els veïns ens deien, no? Aquests s'han reunit, aquests no s'han reunit, aquests no es posen mascareta. És a dir, que hi ha tota una política també de... no? Que es fa entre nosaltres com dirien, com representants de l'Estat, dins del nostre cap, també molt forta, no? Perquè allò d'acusar, denunciar el teu veí o aplaudir, no aplaudir, és molt fort, però és l'assumpció de l'Estat en els nostres cossos i de manera inconscient. Llavors, davant d'aquesta urgència hem de reaccionar d'alguna manera. Aquesta urgència, el problema és que ja li va bé al sistema capitalista, ja li va bé. És a dir, del que es tracta sempre és de precaritzar, desmantellar els serveis socials, allò comú, perquè després, en els moments que necessitem aquell espai comú, necessitem, com per exemple ha estat el cas, uns bons metges, unes bones infermeres, unes bones metgesses, uns bons infermers, més llits i tal, en aquell moment la urgència obligui a un tipus de submissió social que d'altra manera, si no haguéssim retallat tant, especialment a Catalunya, la sanitat, no haguéssim estat abocats a tanta urgència. És a dir, que aquesta urgència no és propi de l'època, ve provocada també per una retallada i desmantellament d'allò comú i d'allò social. Això és així també, d'allò públic. Per què hauríem d'haver corregut tant si els hospitals no s'haguessin saturat tant? Tanta urgència, tanta por. No? Si hi hagués hagut metgesses, metges ben pagats, amb més formació o amb més capacitat, no haguessin patit tant, no els haguessin d'aplaudir, perquè no haguessin estat herois, perquè no haguessin fet 2 i 3 torns, perquè hi hauria més plantilla, etc. És a dir, que les coses no... És a dir, sempre tenen un rerefons polític que cal posar sobre la taula, i aquí és on trobarem més salut si assumim aquestes coses i ho veiem pel futur, no? Un primer temps és aquest, anem completant allò que deia la Marina. 2, el temps de la informació, passaré molt ràpid. Vinga xifres, vinga maneres d'apropar-se a la pandèmia amb uns relats informatius, les notícies, també creant més por o menys por a la societat. Jo hi tinc especialment tírria vers la informació, perquè crec que és un mode de parlar, un mode de transmetre coses que no és neutre. No és neutre. Quan estàs ben informada, doncs prefereixo estar tan format que informat, potser. Perquè de vegades posar la ràdio, veure les telenotícies, llegir els diaris, no és saludable. No és saludable. És a dir, trenquem aquest binomi entre més informació, més salut. O més informació, més coneixement, millor vida, més salut. És mentida. La informació és un mode de llenguatge. És un mode epistemològic dominant, hegemònic. Vol dir que se'ns passa avui en dia a la vida, ens expliquen les coses, i precisament la pandèmia ens l'ha explicada, ens l'hem menjada a través d'un tipus de llenguatge, un tipus de discurs, un tipus d'epistemologia, a saber, el de la informació, que implica, com a mínim, 3 coses. Una, passivitat cognitiva. El que et diuen les informacions, en principi, és dades objectives, totes les menges, és així. És així. 2, narratives. Quin tipus de narratives? Narratives heroiques, no? Les víctimes, les persones grans, les persones que han mort soles, etc. Els herois, no? I després aquells que obedeixen o no obedeixen. És a dir, és una narrativa molt, molt pobra, amb una sèrie de rols molt determinats. Sembla una mala pel·lícula, no? Una mala pel·lícula d'aquelles de Hollywood, on estan la guapa i el guapo, els dolents, les víctimes. És molt més complexa. La narrativa de la pandèmia és molt més complexa que no pas la que ens ha explicat la informació, amb aquests 3 rols: els herois, metgesses i metges, les víctimes i tal. I atenció amb la informació, perquè et passen les narratives, et passen uns rols, t'expliquen una mala pel·lícula amb una passivitat cognitiva, perquè tu te la menges passivament, i implica certa
manca d'esperit crític, no? I després totes les distopies inculpatòries, no? Gràcies. Les distopies inculpatòries, és a dir, de qui és culpa, de qui no és culpa, que t'hagis contagiat, que no t'hagis contagiat, que hagi sortit el virus, d'on ha sortit, que si de Xina, que és un laboratori, que si per un maltractament de Gaia, a terra, etc. És a dir, el temps de la informació és aquest tipus de temps antisaludable amb aquestes tres característiques. Llavors, jo crec que a més d'aquests temps que són els que ens han fet mal, que no són saludables, hi ha un tercer temps que seria un temps de l'entre. No només el vam experimentar en el confinament, però el confinament va ser molt clar, en aquells moments d'aturada pràcticament total, on ens van situar que no estaves, quan treballaves, no estaves ni de vacances ni treballant, estaves en un mig-mig. Podies sortir, però no podies sortir per comprar o per oci, sinó només per avituallament. Ens vam situar en un entre. Tots vam estar molt descol·locats i encara avui les coses com que no estan com teníem acostumat a pensar-les i a viure-les, també a nivell de temporalitats estem una mica mitges. Aquest Nadal que ha estat? No sabíem, quedem al final, no quedem amb els avis, amb els germans, no sé què, sí, no... És a dir, ens ha situat en una tercera dimensió en molts aspectes, especialment en el temps. Podem fer dues coses, o la intentem tapar, que és tercera dimensió, entre el fer-ho de sempre o no fer-ho, perquè no és ni una cosa ni l'altra, entre treballar i estar aturat, perquè quan ve el confinament i les aturades no era ni una cosa ni l'altra, o el tapem aquest tercer moment, o veiem que ens està obrint a allò que anomeno jo una espècie de trencament dels binomis a què estem tan acostumats. O treballes o estàs de vacances, o feies una cosa o no la feies. Ara s'ha obert un tercer espai que el podem tancar o podem veure què hi havia, què hi ha aquí. Vale, és que la vida potser no és només, i en el cas per exemple de política laboral, no és només treballar i estar de vacances, treballar i estar de vacances, o treballar aturat, estar de vacances. No, hi ha altres maneres de viure el temps, de viure el laboral, que potser no responen només a aquests binomis. És a dir, que ens ha donat una altra experiència del temps, una experiència del temps que jo dic entre, no? Una espècie de trencant aquests binomis tan opositius i tan clars, no? És una espècie de temps suspès. I aquí és molt interessant perquè al principi, ja ho explico aquí, el pandèmic, el llibre, al principi del text cito el començament del Quadern Gris de Josep Pla, que comença al març de 1918 precisament amb la grip espanyola. És a dir, que no s'hagués escrit el Quadern Gris si no hi hagués hagut una grip espanyola, perquè comença així. La universitat, no sé, ja parles al març, no sé si és el 8 de març, és a dir, una mica abans del primer confinament fort que vam patir. És a dir, han tancat la universitat, el meu germà i jo marxem cap a la Palafrugell, som dos estudiants desvagats. Què em va interessar? És a dir, són dos estudiants que ara deixen de ser estudiants, estan inscrits, però no estan... Llavors s'obre un altre temps, que és el temps del Quadern Gris, és el temps de les experiències de la literatura. Aquí podríem tirar, també. La literatura, l'art o cert tipus d'art, no ens està obrint també de vegades aquest tercer temps, que de manera bona o dolenta, patida o no patida, hem experimentat en el confinament? Jo crec que sí. Dos estudiants desvagats. Podem ser persones desvagades. Obrirem un altre temps, una altra manera de viure. Així comença el Quadern Gris, no? Llavors, aquest desvagament, aquest tercer temps, com a mínim tercer temps que hem començat a sentir en molts moments, no només en el confinament, a la pandèmia, jo crec que ens obre allò que anomeno, una paraula així, és la cronodiversitat. La cronodiversitat, és a dir, la capacitat de veure que hi ha altres temps més enllà de les oposicions típiques de la que estem sotmeses. De dilluns a divendres treballar, dissabte i diumenge no sé què, o a l'agost les vacances, després tal, o estic aturat però a l'espera de treballar. I trenquem aquestes oposicions del temps que gràcies a la pandèmia hem començat a veure, no? Això era pel que fa a la qüestió del cronovirus, no el coronavirus sinó el cronovirus. Ens ha obert una altra temporalitat de les nostres vides. La podem apagar, no la podem apagar, és a dir, la podem posar de relleu, la podem utilitzar per pensar-nos d'una altra manera, per viure d'una altra manera, per una manera més saludable o no. Llavors, aquest era el primer, com si diguéssim, gran bloc.
amb aquestes derives sobre l'art, la literatura i el temps. El segon bloc és l'estigmatització. Aquesta pregunta. No sé què en penseu vosaltres. La pregunta és, el coronavirus, SARS-CoV-2, és una malaltia essencialment discriminatòria? Bueno, si hi ha algú que no pot esperar i vol dir la seva, és a dir, que ho digui. Sí, si hi ha algú que vol dir si creu o no que és una malaltia essencialment discriminatòria. A veure, la pregunta és molt tècnica. És molt tècnica perquè, clar... Si ho comparem amb la sida... Clar, exacte. Aquí la cosa va no és discriminatòria o no és estigmatitzada. Si alguna cosa ha estat estigmatitzada és la sida. Lo que passa és que crec que hi ha altres qüestions que estan al voltant del coronavirus. No és tant el estigma social, sinó les qüestions personals que sempre no sé. Sí, va per aquí una mica. La sida, evidentment, sí que va ser. Però per què? És a dir, llavors és per què la sida ho va ser, o, per exemple, certs tipus de malalties mentals poden ser més estigmatitzants, i per què el coronavirus no ho és tant, o sembla, de moment, en alguns aspectes, o de manera essencial, no ser-ho. Perquè hem de distingir, si ens posem fins, el pensament és indisciplinat però és rigorós al mateix temps, si ens posem fins hem de distingir entre exclusió, discriminació i estigma. Són tres coses diferents. De vegades es barregen els discursos, fins i tot si per exemple veieu les recomanacions per evitar les exclusions i discriminacions de l'Organització Mundial de la Salut, el text que proposaven i que van repartir per tots els governs perquè evitessin que hi hagués tipus de discriminacions associades als malalts i les malaltes de Covid, feien també una barreja i confonien aquests tres termes. És a dir, de vegades es confonen discriminació, exclusió i estigmatització. Llavors, jo crec que cal filar prim aquí, no? Estigma vol dir stake, de l'indoeuropeu, que significa punzante, puntiagudo, és a dir, que deixa una marca física, no? És la primera idea, no? Deixar una marca física com marcaven els esclaus, no? Hi ha una fluctuació del concepte ben bé, una mica vaga, no sabem ben bé distingir-lo, com ja dic, hi ha molts textos encara que sigui d'especialistes que sí que el barregen i el confonen, utilitzen un per un altre, però va arribar el Erving Goffman al 1960, que és un microsociòleg, és un sociòleg que s'interessa per les microsituacions socials, i va començar a definir una mica més l'estigmatització. I va dir que perquè hi hagi estigmatització hi ha d'haver-hi un atribut, és a dir, alguna cosa que té algun subjecte que s'estigmatitza. Per un atribut, sigui el que sigui, malalt mental o heterosexual actualment, això és una altra cosa, o negre, o malalt de sida, o aquest atribut per si mateix no és dolent. Perquè hi hagi estigma és un atribut, és a dir, una qualitat de les persones que es posa en relació amb un altre. És l'altre, sempre, qui et diu que aquell atribut que tens t'inferioritza. És a dir, que per si mateixa l'estigma no existeix. Sempre és el resultat d'una relació. Llavors, en aquesta relació, és a dir, intersubjectiva o intergrupal, és quan l'atribut es converteix en deshonrós, no? Però perquè es converteixi realment en un estigma ha d'haver-hi una cosa més complexa que la simple discriminació. Ha d'haver-hi com a mínim 4 coses. Una, un relat darrere, un relat, una narrativitat complexa que està fonamentat en relacions causals. Per exemple, es que no queremos que venga porque és que millor que no estiguem nosaltres, perquè l'estigma crea aparença de lògica, com si fos una cosa objectiva, però evidentment si rasques una mica veus que no. És a dir, l'estigma implica una elaboració d'aparença d'evidència, aparença lògica per justificar-se. És perquè hi ha falses relacions causals. Després es desenvolupa tot un camp de lèxic d'inferioritat. I, per exemple,
sidoso, sudaca, però covidoso. És a dir, s'ha creat un adjectiu, és a dir, covidoso té la mateixa força pejorativa que sidoso, per exemple, perquè està calcat morfològicament, està calcada la construcció. Jo no l'utilitzo gaire, però no sé, de vegades puc dir que em trobo malament, en comptes de dir estic gripós, ara dic que estic covidós, però no és negatiu ni menyspreador. No sé si vosaltres l'utilitzeu, és a dir, o heu sentit la paraula covidós, covidosa, covidoso, covidosa de manera negativa com és la sidoso, que aquella sí que té un component. És a dir, llavors veiem que el camp lèxic d'inferioritat relacionat amb la malaltia tampoc s'ha desenvolupat realment. I si per exemple has tingut és a dir, has enxampat la Covid, es creen relacions causals. Mira, has enxampat el Covid perquè, com es feia amb la sida, per exemple, perquè pertanys al col·lectiu d'homosexuals o de drogadictes. No, és transversal. Qui enxampa la Covid? Bueno, és que tothom, des d'algú que va en metro fins a un metge, és a dir, hi ha hagut un transbalsament molt fort a nivell de classes socials també, molt fort, és a dir, perquè no és que estigui associada a un grup, a un sector de la població. Bueno, després tractarem dels que no estan vacunats. No, però els que no estan vacunats i els que estan vacunats igualment es contagien, s'encomana igual. Pots tenir més o menys força, més o menys càrrega vírica, totes aquestes coses. Però, és que t'has contagiat perquè no t'has vacunat. No, això no es diu perquè no. Ja ens ho hem dit per activa i per passiva que no té res a veure, que la vacuna no només alleuja. No? Llavors, no hi ha un cap lèxic d'inferioritat, no hi ha relacions causals tan clares com en d'altres casos paradigmàtics com la sida, i sobretot l'estigma crea una polaritat. Jo no sóc tu, nosaltres no som com ells, perquè nosaltres som lo normal i els altres són lo anormal. Torno amb l'exemple que deia, no? La Nora, la sida, no? L'heterosexualitat és la normalitat. Si us heu sortit de la normalitat, per això heu agafat la sida, teniu la vostra culpa perquè no heu fet una pràctica sexual normal. Aquesta normalitat, el coronavirus, no? Què hem sentit de normalitat? Tots. O la nova normalitat, la nova normalitat, però que no normifica. Volíem tornar a aquella normalitat que ara sempre estarà perduda i com a món hem sentit això, no? Tot tornarà a ser normal, tot sortirà bé, tot tornarà a ser normal, hi ha una nova normalitat, però no normifica, no crea uns que estan fora de la normalitat, de la norma, del que s'ha de fer. Hi ha molts aspectes llavors a nivell tècnic que donen a veure que essencialment és difícil pensar perquè no hi ha falses relacions causals, perquè no hi ha cap lèxic obert d'inferioritat, perquè no hi ha una polaritat on uns siguin els normals i els altres no. Podem dir que qui no ha agafat la Covid o qui l'hagi agafat és normal o anormal? No té sentit. No té sentit. Ara bé, això vol dir que la pandèmia i el coronavirus per la gent que l'ha patida i la pateix i la patirem vol dir que no creï situacions d'exclusió? No, n'ha creat. I de discriminació? Sí. Tu no pugis en l'ascensor perquè ets infermer i estàs en contacte allà a Can Ruti o on sigui. Això sortia, han sortit molts articles en aquest sentit. O tu no, perquè aquest no s'ha vacunat, no el convidem. Això sí que ho pots sentir. Sí que ho pots sentir. Però crea discriminació. Pot crear discriminació, més o menys transitòria, més o menys temporal, però no estigmatització com la va crear la sida o com el pot crear certes malalties mentals que sí que estan associades amb aquests tres aspectes, no? I a més no deixa marca física, és a dir, no deixa estigma, en el sentit etimològic no deixa estigma, no? Aquí podríem anar més lluny, però ja vull passar com si diguéssim al tercer, el que seré molt breu, que és el tercer text que vaig escriure i que està al catàleg, que suposo que algunes ja l'haureu llegit. Molt ràpidament, és un text sobre llengua, ciència i salut a nivell polític, no? En què incideixo en què vol dir salut. Què vol dir salut?
també ho llanço preguntes, si algú vol intervenir, amb impaciència, paciència, amb ganes de dir alguna cosa. Què és salut? Què és salut avui en dia? L'Organització Mundial de la Salut diu precisament que la salut és no l'absència de dolències, sinó la salut, i ho dic en castellà perquè no l'he trobat en PDF per la xarxa en català, això diu de la salut del català. La salud es un estado de completo bienestar físico, mental i social. És a dir, triple dimensió de la salut segons l'OMS. Està molt bé, perquè ens pensàvem que la salut només era física. No, però la salut és mental. Hem fet un pas, tot i que hi ha un treball encara per fer sobre el treball de les malalties mentals i una conscienciació molt forta, però bueno, diuen, no, físic, mental. I està encara millor perquè afegeixen una tercera dimensió social, és a dir, les relacions, l'afectivitat fa salut. Per això hi ha campanyes com una persona gran que està sola, si hi ha algun altre que vol compartir pis, jove, poden compartir pis, perquè se n'adonen que la salut no és només tenir aquella persona malalta, gran, petita o el que sigui, amb benestar físic i mental, sinó que també social. Això fa salut, està molt bé. 3 dimensions de la salut. Però jo crec que n'hauríem d'afegir una quarta, és la dimensió política. La salut és política. I ho hem vist. Ho hem vist amb això que dèiem abans en el primer text sobre com hi ha un treball sobre les urgències i com les urgències ens han creat por i angoixes perquè, com a mínim, d'entrada hi havia hagut un desmantellament de la salut pública, un abandó de la salut pública. És a dir, que com a mínim a nivell de política de la salut pública, la salut és política. Com els partits, els governs posen o més cura en els salaris de les metges i els metges, la formació de les infermeres i infermers, els llits, el treball tecnològic, la recerca, etc. És a dir, com a mínim en aquest sentit hem experimentat ja que la salut és política, per la idea de mantenir o no un grau potent i preparat de salut pública. Allò que et deien, ara no vagis al CAP, ara vés-hi, no vagis, estan saturats. Bueno, doncs com a mínim en aquest sentit ens adonem que la salut no és només benestar físic, mental i social, sinó polític. Com a mínim polític en el sentit de cuidar la salut pública, els hospitals, les infraestructures públiques. Però no és només això. No és només una qüestió d'infraestructures. Ens adonem, per exemple, també que hi ha una relació entre salut i ciència, això és evident. La vacuna podem estar més o menys d'acord, però ens ha salvat de moltes coses, el tenir respiradors, el saber fer segons quins tests, això, la ciència és salut, això és evident, és evident, la ciència és salut. Ara bé, la ciència no és neutra, per 2 raons. Hi ha una història de la ciència que està associada a una història de la política. I la ciència actualment depèn sobretot de grans lobbies farmacèutics, de lobbies d'investigació, que, i aquí ja ho sabeu, en els casos de la vacuna han estat finançats per diners públics i el retorn, és a dir, els diners que han guanyat, no han tornat a les arques de l'Estat, sinó que els han quedat els laboratoris o les farmacèutiques que havien desenvolupat finalment aquella patent que s'havia trobat gràcies a fons d'investigació públics. És a dir, que quan diem, per exemple, vols vacunar o no et vols vacunar, la pregunta aquesta no és només de si estàs a favor o no estàs a favor de la ciència, si hi creus o no hi creus. Clar, evidentment, la ciència és evident, des dels antibiòtics fins als analgèsics, fins a les coses més complexes, ens ha donat salut. El problema és que la ciència no és neutra ideològicament. Està influenciada, evidentment, per una història de la política, una història de la ciència i actualment per grups de pressió econòmica de les farmacèutiques. Llavors estàs o no, o sospites o no sospites d'aquesta relació entre ciència i indústria farmacèutica. Això és una altra cosa, és a dir, que et pots no voler vacunar no perquè no hi creguis en la ciència, sinó perquè sospites o saps que hi ha una relació entre pressió econòmica de lobbies farmacèutics i l'ús que es fa de la ciència. Aquí és com comencem a posar la pregunta sobre la taula d'una manera política. És a dir, que els antivacunes o els que no es volen vacunar
Ara trobarem això, hi ha diverses raons, però la primera és aquesta. No diguem la ciència, diguem que quan diem ciència tots estem d'acord en el que vol dir. No, ciència és una cosa i després hem de veure-la en la seva inscripció epocal de l'època, i actualment està determinada pels grans lobbies de les indústries farmacèutiques, que amb l'armamentística són les dues grans indústries actuals de gran pressió. Llavors, creuen la ciència sí o no, però depèn també de les influències i del grau de crítica que puguem tenir nosaltres davant de l'ús polític i econòmic que es fa de la ciència, no? És un segon nivell de relació entre ciència i política. És a dir, veiem que com a mínim n'hi ha dos, no? Després, el tercer nivell, com deia, és que jo crec que la relació entre la salut i la política es pot tractar a partir de la salut pública, a partir de la relació entre ciència i economia, però hi ha una tercera relació entre salut i política que té a veure amb nosaltres. Què vol dir això? Això és una mica més complexa, però té a veure que viure actualment els nostres subjectes ciutadans sotmesos a aquestes relacions verticals que us deia al principi, en les quals podem ser obedients o no obedients, ens podem adaptar o no ens podem adaptar, ens sotmet a un binomi que no és saludable. És a dir, la relació que nosaltres mantenim amb la societat, amb l'Estat, és a dir, la nostra relació social i política augmenta o disminueix la nostra salut. El nostre malestar, claríssimament, el malestar de la societat, sobretot la forma de manifestacions, de pressions, d'activisme, de queixes, de crítiques, de denúncies, però la relació que mantenim nosaltres amb la societat i amb l'Estat pot ser una relació més o menys saludable. És a dir, que la subjectivitat també està determinada la seva salut per la política i les pràctiques polítiques que hi ha. I quan ens determinen a vostè a quina franja d'edat pertany, és dels 60 als 80, no vagi a l'hospital perquè no el tractaran, menys dels 60 sense... És a dir, allà ens estan categoritzant d'una manera, que ens estan determinant d'una manera pels nostres predicats, pel que som, per l'edat, per les nostres dolències hereditàries, congènites, cròniques o no. És a dir, que la subjectivitat està molt determinada. I és veritat que de vegades ha servit això. Ara ens vacunarem els que estan entre els 40 i els 55. Ara després ens hem ficat en aquestes franges, ens han determinat. I les determinacions, determinar els ciutadans així, per etiquetes, pot anar bé en moments d'urgència. Però atenció, la qüestió crítica que deia de l'urgència. Però bueno, pot anar bé, acceptem-ho, pot anar bé. Qui sigui realment immunodepressiu, qui tingui problemes de dolència, que sigui vulnerable, més vulnerable, que tingui asma, doncs són els primers a vacunar-se amb els grans, els que estan millor... va bé en moments d'urgència, però no és una relació saludable a llarg termini. Perquè el subjecte no és una determinació, no som una suma de predicats, d'atributs, edat, dolències, no, aquí o allà. La veritable subjectivitat saludable és la subjectivitat indeterminada, aquella que es relaciona a partir del ser, no del ser una cosa, dona, home, immunodepressiu, no, d'aquí, d'allà, català, africà, etc. Això ja és més que és complicat, però per mi la veritable, i jo crec que l'art i la literatura treballa cap aquí, cap a obrir les nostres subjectivitats més enllà dels nostres atributs, obrir-nos cap a la indeterminació que som com a éssers, no com a éssers tal cosa, dona, blanca, catalana, de 40-60. Això serveix per algun moment, però la determinació a llarg termini com mode de relació social i política no és saludable, perquè el mode de relació polític realment que ens fa a tots més sants és des de la indeterminació, relacionar-se com a éssers, no com a éssers alguna cosa. Això és una mica més complicat i no sé si sona delirant, però vaja, arribar a aquesta teoria de la subjectivitat, que té a veure amb l'art, té a veure, és a dir, ens obrim a la indeterminació més que no pas ens tanquem en jo soc tal, soc de 40, 50, això és molt important. Llavors, podríem seguir per aquí, el tercer text el teniu allà. Entomem ara el quart bloc, que és el de ara. La pregunta és on som? I aquí sí que obro de manera directa, oberta i també la paraula a totes i tots.